spaces between us. You have come to show you go on. Near, far, wherever you are, I believe that's the heart. El magnesi en forma de pols reacciona amb l'oxigen donant com a producte òxid de magnesi. És una reacció exotèrmica i el magnesi crema instantàniament produint espurnes de llum blanca molt intensa. Per simular l'explosió dels motors realitzarem un experiment de reacció de combustió on són molt importants les proporcions d'alcohol i d'oxigen que hi posem a l'ampolla. S'ha de posar menys proporció d'alcohol que d'oxigen per tal que quan introduïm la flama del pal es produeixi la combustió. En cas que posem més proporció d'alcohol que d'oxigen, la reacció no es produiria. I per fer aquest experiment farem servir l'àcid ascòrbic i el bicarbonat sòdic, que fan una reacció àcid-base però no reaccionen amb medi sòlid, per això els posem a medi aquós. El bicarbonat sòdic amb l'aigua expulsa diòxid de carboni i això fa augmentar la pressió i provoca que el tap surti disparat. El porexpan o poliestirè expandit és un polímer una mica soluble en acetona. Al posar el porexpan en contacte amb l'acetona, aquesta afluixa entre cometes els enllaços entre les macromolècules del polímer, de manera que l'aire atrapat en l'estructura escapa i es va compactant. Una estructura esponjosa es converteix en una de molt més compacta. Es forma una massa tova que quan s'asseca, quan s'evapora l'acetona, es converteix en un plàtic rígid, amb un aspecte totalment diferent a l'original.